5 coses de Corea del Sud que sorprenen els europeus. Si creus que Corea del Sud és només K-pop i sèries de Netflix, espera't a sentir això. Hi ha costums que per a molts europeus semblen d'un altre planeta. Número 1. La pressió pels estudis és enorme. Molts estudiants passen més de 12 hores al dia estudiant. Alguns surten de l'institut i després van directament a acadèmia privades fins ben entrada la nit. L'examen d'accés a la universitat és tan important que fins i tot es modifiquen alguns serveis públics perquè els estudiants arribin a temps. Número 2. El menjar a domicili és una bogeria. A Corea del Sud pots demanar gairebé qualsevol cosa des del mòbil, menjar, cafè, postres, i en molts casos ho tens a casa en pocs minuts. El servei és tan ràpid que per als visitants sembla gairebé futurista. Número 3. La cirurgia estètica és molt comuna. És un dels països amb més intervencions estètiques per habitant. Per a moltes persones és una cosa completament normal i fins i tot alguns joves reben tractaments estètics com a regal de graduació. Número 4. Les cafeteries són tota una experiència. No parlem només de prendre un cafè. Hi ha cafeteries temàtiques de tota mena, amb animals, amb decoracions espectaculars o inspirades en personatges famosos. Molta gent hi passa hores estudiant, treballant o simplement socialitzant. Número 5. La tecnologia és a tot arreu. Pagaments amb el mòbil, internet ultraràpid, pantalles interactives i serveis digitals formen part de la vida quotidiana. Algunes coses que a Europa encara semblen modernes, a Corea del Sud fa anys que són habituals. I ara, digues-me, quina d'aquestes coses t'ha sorprès més?